Sí, bueno, és això, és un instant, un gest, un ocell que passa, no sé, qualsevol petita cosa, i d'allà, doncs, no sé, treure doncs, això, un poema. I sou capaços de... o hi ha aquesta capacitat de enriquir aquest instant de forma escrita, en vers, i és el que aconseguiu, no? Poder atrapar aquest instant o aquest moment que t'ha costat aquesta inspiració. De que aquests llocs, la canalla, els nens i les nenes, no els coneixen. No és els llocs on van al centre comercial, van a la fira, van a, jo què sé, a comprar xutxes, però no van al Barato, no van a visitar el Pere Mata, no van al Colmado Baró, i va la gent gran del barri, els nens o les nenes preguntaven, i tot això que passa al conte passa de veritat allà a la botiga? Bona tarda, Mònica. És un plaer immens tenir-te aquí a un altre programa de Lo que dura un cafè, en versió català. Jo als meus convidats sempre els hi faig la mateixa pregunta a acabar res més començar, i és una pregunta de rigor que ens hauríem de fer tots almenys una vegada en el dia, i és: com estàs? Bé, bé. Ara que he acabat de treballar, que estic de relax, superbé. Molt bé, molt bé. I això està bé, està bé. En primer lloc, a mi m'agradaria, sempre que faig a un escriptor, sempre faig entrevista a algun escriptor, m'agradaria fer, principalment, la pregunta que faig sempre és on està Mònica Escuer com a persona i on està la Mònica Escuer com a autora. És una mateixa persona? La Mònica Escuer que influeix com a autora és la mateixa que la Mònica Escuer que viu? No sé si saps per on tiro. Jo crec que sí. Soc bastant una sola. I una cosa petitona, és square. Square, vale. Corregeixo, sempre he dit, Població de l'Aragó. sempre he dit Square. Llavors, No, square. Square, En català corregim. no es pronunciaria la R, però és era Vale. Pues no sé per què sempre inclús però no passa res, eh? gent que conec amb aquest cognom sempre he dit Square. Sí. Doncs no res, jo crec que sóc la mateixa persona, sóc el mateix personatge quan escric que quan visc. Estic Vale. bastant amb el meu món particular, però tant quan sóc persona que va a treballar de bon matí o que fa la feina de casa o que escric o que parlo de literatura o que parlo, no sé. Jo crec que sóc jo, per mi jo em veig la mateixa. No, jo tantes vegades faig una miqueta hincapié en el que és el tema del jo escriptor. Jo quan publico, quan escric, procuro sempre que hi hagi una part, un Adrià, que sigui completament diferent a l'Adrià que viu, perquè moltes vegades m'acaba... A mi personalment els personatges que jo recreo, a mi m'acaben, de certa manera, m'acaben afectant, no sé si a tu et passa igual, Ah, sí. però sí que a vegades creo personatges que són creacions particulars. Jo crec que això únicament ho coneix un autor, o sigui, un escriptor. Entre escriptors ens podem entendre en aquest aspecte. I és els personatges com a tal, a tu te generen algun tipus d'afectació personal o ets capaç de saber diferenciar? Home, el que sí que és veritat que a vegades, jo he sentit moltes vegades i sembla que sigui tonteria i jo crec que és veritat, és que acaben tenint una mica vida pròpia. Mm, Tu els crees, tu tens una idea, però hi ha vegades que ells van per la seva via, s'independitzen de tu i fan una mica el que volen, no? I acaben... Després, quan ho rellegeixes, dius, ostres, això he escrit, això feia aquest. Però, eh, però jo com a persona, jo, jo crec que sí que sóc la mateixa, no tinc una vessant de persona del dia a dia i una vessant de persona escriptora. I més que escriptora em definiria, com em deien a casa meva quan jo era petita, tastaulletes. M'agrada escriure, m'agrada dibuixar, m'agrada cantar, tastaulletes. m'agrada fer una mica... M'agrada fer-ho tot. Uh-huh. M'agrada Ostres, experimentar amb tot. és la Tu ets primera... molt jove,
però com Sí. que jo ja tinc una edat, ja penso que m'és igual. O Ai, sigui, calla, jo estic ara mateix en un limbo, O no, sigui, no, hombre, però... soc gran per a unes generacions i No, encara soc hombre, molt però... jove, però no, estic al mig. O sigui, jo ara... Quasi, sí, però jo quasi que te la doblo. O sigui que, llavors, o sigui, jo ja arriba un moment que dius, no passa res. O sigui, no sé, un dia em van proposar de pintar un quadre en directe durant una presentació d'un poemari. Vaig dir, Què doncs dius? vale. Què dius? I m'ho Què vaig dius? Que bo. passar tan bé, Que bo. m'ho vaig passar tan bé. No, però jo dic, I, jo en aquest aspecte ja i t'ho deies, estic en un limbo, perquè ara em trobo companys de feina que són super joves, amb 23-24 anys, que ja els hi trec, ja els hi trec 10 anys, m'hi trobo amb altres companys que ja són bastant veterans. I ostres, jo estic aquí com al mig, no? O sigui, sí, sí. soc gran veterà per a aquestes noves generacions, per d'alguna manera, i sóc diríem en castellà, un pollito per a Sí. les altres generacions, no? Jo te'n trec, tu els n'hi treus 10, jo te'n trec 30, Ostres, quasi. sí, Quan, no sé, tu que tens 32, 33? 33 tinc ara, faig 34. 33. Jo n'hi faig 62, o sigui que... Adiós, O ostres. sigui, te'n trec pràcticament 30, tio. Bueno, aquí hi ha un bon xoc intergeneracional, que això també està molt bé, de veritat, formes diferents de veure la vida. Sí, sí, sí. Pues sí, a mi m'agradaria, sobretot, fer hincapié, jo t'he conegut com a autora de contes, però tu fas més una disciplina, pel que sé. Sí, sí, sí. Bueno, m'agrada molt, molt, molt escriure poesia. Mhm, Tot i que no en sóc lectora. mhm. Ara sí que arran d'escriure'n jo n'he començat a llegir, sobretot de companys de... Doncs jo estic en un grup de poetes que és Safareig Poètic, que ens reunim una vegada al Sí, mes i sí, fem sí. jornades poètiques, doncs a partir d'aquestes coneixences he començat a llegir sobretot doncs, publicacions d'aquests companys i companyes, però no sóc una lectora assídua de poesia, però en canvi sí que m'agrada molt escriure. Mhm. Te passa I molt com, també, digues, digues. te passa molt com a mi. Jo sóc un desertor de la poesia. Jo vaig començar fent poesia. El meu primer reconeixement en els àmbits de concursos és de poesia. Però al final no sé què em va passar, que em vaig passar, com dic jo, al lado oscuro, a la novel·la, però jo vaig començar fent poesia i és un camp que li tinc molt de respecte i com conec a gent que fa poesia i que fa bona poesia, jo sempre faig aquesta pregunta. Dins d'aquesta separació que hem dit abans d'autor-persona, és igual d'important separar persona de jo poeta? És a dir, No. juntes persona i poeta perquè és necessari buidar els sentiments en una poesia? O és capaç de convertir un jo poeta específic per a aquell poema? No, bueno, jo és que, quan jo escric, quan escric poesia, de vegades sí que és que hi evoques el que sents com a persona o els sentiments que et puguin copsar o impressions que tens d'altres persones, Mhm, mm, fruit de relació amb altres persones, però de vegades simplement és, no sé, igual, suposo que també t'haurà passat a tu, que vas caminant i veus alguna cosa o mhm. escoltes alguna cosa i se t'acudeix Sí, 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 sí. algo i tens la necessitat imperiosa d'escriure-ho en aquell moment, Ahà. perquè si no s'oblida ja no torna a ser, ja no ho escriuràs mai més igual, i és algo que no té res a veure amb tu, millor, Mhm. però que t'ha provocat t'ha fet un clic i dius, ostres, Ostres, sí, sí, és no, difícil. això comentàvem justament aquesta setmana sortireu publicats el Josep Bargalló i tu. Sí, el Aquest, Josep Lluís sí, aquesta sí, setmana sí. sortireu els dos publicats. I feia justament... Deia el mateix. O sigui, això la gent que crec, la gent que feu poesia, o que jo que feia poesia, us quedeu en moments. És a dir, jo crec que, si m'equivoco, em pots corregir tranquil·lament. La gent que feu poesia sou capaços de congelar moments. No sé si m'explico. Sí, bueno, és això, és un instant, un gest, un ocell que passa, no sé, qualsevol petita cosa, i d'allà, doncs, no sé, treure doncs això, un poema. Així com quan... A mi també m'agrada escriure relat, per exemple.
Doncs quan escrius un relat, quan escrius un conte, és una història que vas desenvolupant, la llegeixes, o almenys jo la rellegeixo i penso, ostres, això és una tonteria, no ho canviaré. O sigui, ho vas anant construint a poc. Sí, Jo sí. un poema, almenys jo, quan l'escric, sí que després a vegades, quan te'l tornes a llegir, canvies una paraula o l'ordre de les paraules dins d'un vers perquè et sembla que sonen millor d'una altra manera, però és com si fos un cop de veu. Entenc. O sigui, és la impressió d'aquell moment o el que et passa pel cap en aquell moment o el que sents en aquell moment. Ni que sigui sobre un sentiment, una coneixença o algo que ve de temps. Però el que escrius, quan ho escrius, almenys a mi, és algo que et surt com un vers darrere l'altre. En canvi, quan escrius o novel·la o relat o un conte, vull dir, és algo que vas construint a poc, que vas anant fent, que vas anant retrocedint en el que has escrit, tornes a revisar, vull dir, vas anant fent, però en canvi per mi un poema no l'escric, no estic dies escrivint un poema. Entenc. Me'l puc anar mirant dies i potser canviaré una paraula, però el que volia dir o el que volia transmetre és allò que he escrit en aquell moment, en aquell precís moment. Entenc. És el que surt en un moment donat. És el No que et és dic... fruit d'una reflexió, per Sí. mi, eh? No, però aquí coincidiu bastants, no només amb poetes que he tingut el plaer de poder tertuliar en aquest programa, sinó en poetes que he anat parlant al llarg dels anys. I és la capacitat de poder capturar instants, saps? I Sí, és això. sóc com el que et dic, captureu d'instants. O sigui, agafeu l'instant pertinent i sou capaços o hi ha aquesta capacitat d'enriquir aquest instant de forma escrita, en vers, i és el que aconseguiu, no? Poder atrapar aquest instant o aquest moment que t'ha costat aquesta inspiració. Perquè clar, és el que dius tu, si no li dones aquesta importància, l'instant desapareix. Sí, és que és això. Sí, per això et dic. Aquella sensació la tens en aquell moment, o aquelles paraules, aquells versos que et venen en aquell moment al cap, són Exacte. d'aquell moment. Passada una estona, jo almenys sóc incapaç de reproduir allò que havia pensat en aquell primer moment, sóc incapaç de reproduir-ho igual, ja no és el mateix. Ja Clar. és una altra cosa, però no és el poema del moment en aquell en què doncs, he pensat en escriure això, uns versos, unes paraules. Vale, vale. No sé si et passava quan escrivies poesia o què. Jo, en el meu cas, jo sé que tirava de sentiment. O sigui, jo aquí discrepo en el que... discrepo positivament, vull dir, en el que sentiu vosaltres a l'hora de captar aquell moment. Jo captava el sentiment, més que el moment. És a dir, jo necessitava que aquell moment me donés alguna cosa per sentir. Però sentir a Sí, nivell... bueno, Sí, també sí, hi no, ha però... emoció, també hi No, ha no, sentiment. exacte, però no és la percepció visual en si, és el fet de que potser aquell instant me donava una nostàlgia. Sí. Bueno, no, és que no cal que Sí, sigui... exacte, O no, sigui, sí. no cal que sigui el moment visual. Sí, t'entenc. Jo què sé, jo en tinc un de poema, recordo, ara no me'l sé de memòria, evidentment, però que parla de que... O sigui, jo segueixo recordant, de tant en tant em ve a la memòria el gust de la papilla que em feia la meva mare quan jo era petita. Ah, Doncs vaig escriure un poema, més recordo els plats, recordo el gust, doncs, clar, vull dir, ai, que bé. però és un record que et ve, doncs això, en un moment donat, perquè veus alguna que t'ho recorda o, no sé, vull dir, no és només el fet visual de veure alguna cosa, sinó que el fet de veure allò, un dia que està núvol o unes flors o qualsevol cosa que pot ser el fet de la visió que tens en aquell moment, que et Sí. pot portar a escriure alguna cosa sobre aquella visió o que aquella visió et recorda alguna cosa que et pot portar doncs, a anys enrere o en un moment viscut o en una conversa amb una persona, no sé. Ah, i això me Que jo recorda... crec que és una mica de tot. Exacte. I això me recorda molt a un tipus de poesia que jo em sembla que tu... ho dic em sembla que així com a molt metafòric, que això n'has fet de haikus. Sí, Això me recorda molt al haiku. Sí, sí, bueno, justament sí. és una recreació d'una imatge
Sí, sí. I, bueno, amb una certa tècnica, Sí, mira, però... jo... I tant, sí, sí. T'ho deia, aquest no el conec, aquesta obra. Aquesta me la conec, dic, aquest me sembla era així bastant no, Sí, no sí. irònic, però sí sabent que això el domines, aquest camp, no? Pues tallant... I saps per què Sí. m'agrada? Perquè jo sóc molt desorganitzada. Ah, Total, però totalment hòstia, desorganitzada pues, i un haiku és tot el contrari. horrorosament. I llavors, com que els haikus has de calcular molt, has de calcular les síl·labes, el no sé què, que sigui la paraula plana, l'estona que n'escric és com que he d'estar concentrada Uau. i només fent allò, perquè si no jo sóc caòtica total. I Això, m'agrada el repte de dir, no, no, m'he de centrar i he això, de fer això. això em passa a la meva feina, o sigui, la meva feina requereix d'un ordre. Soc professor. Sí, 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 I, ho sé. i clar, jo sóc un descentrasat. Veus, doncs Llavors, mira, en ja aquell som moment, dos. en aquell moment de pràctica docent, requereix d'un cert ordre en el qual Has de jo fer... Sí, de natural no el tinc, però sí que me l'autoimposat. clar, tens que fer l'esforç perquè si no, no Ah, funcionaria. ahí està, ahí està. Doncs una miqueta el tema, o sigui, una miqueta aquest tema, un tema bastant interessant. Ostres, a mi els poetes, pues, jo com vaig començar a fer poesia, pues, primer que tenia el meu respecte i etern, perquè fer poesia en uns temps en els que es busca més la rentabilitat que el mer sentiment, Sí, és a dir, molts autors actuals tinc entès i crec que és cert que busquen més això, la rentabilitat de la seva obra, ja pensen més en si triomfarà a nivell econòmic que no si triomfarà a nivell moral o a nivell personal. Llavors els que dediqueu i publiqueu poesia teniu el meu respecte per això més que res, perquè no és un camp que a nivell, crec jo que a nivell de mercat tingui una tirada, no sé si m'explico. sí, no, no, bueno, és un mercat, és més reduït. Sí, sí, sí. Jo me'n recordo quan vaig publicar la primera obra, que va ser autoeditada. Això no ho diré molt alt, no sé què em sentia el Joel. eh, Poesia era un apartat super barato i super ràpid. Vull dir, no hi ha... O com arriben a mi manuscrits de poesia per corregir, el pressupost que em donen el pressupost que tinc jo per rebre, el líquid que percibiré, és molt menor. Perquè no entra la correcció d'estil, no pots corregir una poesia. No, clar. En matèria d'estil, és que te mata... Primer que et mata l'autor. Sí, sí, perquè li Primer, pots canviar el sentit de sí, tot sí, el sí. que volia transmetre aquella persona, Si tu l'autor. corregeixes l'estil, és que l'autor se'n recordarà on vius perquè t'anirà a buscar. Això per Sí, sí. començar. I segon, perquè no té sentit, corregir estil. O sigui, vull dir... Llavors l'estil és quasi bé el doble de lo que tu demanes en una factura com a corrector. I si li treus això i separates moltes històries, tampoc renta a un corrector fer poesia. Llavors és un mercat que, ostres, que jo ho valoro molt perquè jo insisteixo, vaig començar a fer poesia, però, ostres, la gent que s'hi ha dedicat posteriorment, ja dic, tenia el meu reconeixement, sincerament, la veritat. I jo tinc entès, val, que tallant una miqueta amb el tema, tinc entès que farà uns pocs anys vas començar a fer una col·lecció de microrelats i contes Sí. que jo he tingut el plaer de veure'ls en físic, moltes vegades, quan hem coincidit algunes vegades en presentacions o a la casa Navàs mateix, A la Casa Navàs, sí, sí. sí, he tingut el plaer de tindre'ls a mà i de poder veure una miqueta la teva feina i un que em va cridar molt l'atenció, val, que és el que m'agradaria tindre present, que és el que vas publicar fa bastant poquet, que és el misteri de la Casa Navàs, Sí, que no sé si el tens aquí present. aquest. Justament. És el que aquest m'ha cridat molt l'atenció i m'agradaria, dins de tota aquesta col·lecció, saber primer, més o menys, que si em pogués fer 5 cèntims, que no, d'aquests que dic jo, que no te perjudiquin a la venda, que no facis massa spoilers, vaja. 5 cèntimets del que va i quina importància té aquest el Misteri de Cas Navàs dins de tota la col·lecció. I sobretot, perdona, i Sí, sobretot, recordo que hi havia alguna especial en les il·lustracions, que això m'ho vas comentar. bueno, la presentació va ser una mica boja. Sí, si em pogués fer Sí, 5 cèntims, sisplau, seria sí. tot un plaer. Bueno, la col·lecció, sí, són contes màgics de Reus perquè tots parlen de llocs de Reus, Sí, però de llocs de tota la vida. La meva idea, en un primer, bueno, la meva idea era
de que aquests llocs la canalla, els nens i les nenes no els coneixen. No és els llocs on van al centre comercial, van a la fira, van a, jo què sé, comprar xutxes. Però no van al Barato, no van a visitar el Pere Mata, no van al Colmado Baró, i va la gent gran del barri, i llavors era una mica pues, construir una història al voltant d'aquests llocs que fos atractiva per les criatures, i que fins i tot me n'en recordo que quan vaig publicar el primer és de Pere Mata i el segon és del Barato. Doncs me'n recordo que quan es va publicar el del Barato, clar, les amigues de la Cori del Barato anaven a comprar el conte. Molt bé. L'explicaven, el regalaven als seus nets i netes, i llavors m'havia explicat la Cori que hi havia vegades que hi anaven perquè els nens o les nenes preguntaven, i tot això que passa al conte passa de veritat allà a la botiga? Clar, perquè eren unes papallones que sortien de la roba, que volaven cap aquí, que hi havia uns túnels, bueno. I anaven allà i la Cori els feia com un recorregut del conte per la botiga, perquè els cridava l'atenció. I la meva pretensió realment era aquesta. A més, trobaria molt bé que, jo que sé, que algun dia es pogués arribar a fer la ruta dels contes màgics, no? Amb canalla o amb les escoles, i llegir un fragment del conte i explicar el conte i que els nens veiessin aquests espais. Ostres. I la Casa Navàs, que és una casa que considero que és una meravella. És una meravella. Crec que és l'única casa modernista de tota Europa que conserva pràcticament el mobiliari i l'aspecte que tenia. A tota la gent que ens pugui veure en el programa, convido que si algun dia heu d'anar a Reus, aneu a la Casa Navàs. Sí, perquè és una bogeria. És brutal. Ja no només l'arquitectura, sinó com està conservada. Sí. Jo el dia que vam fer Sant Jordi a Casa Navàs, jo me vaig escapar, jo soc una miqueta cara dura, i em vaig escapar per llocs on me van cridar l'atenció. Sí. I em van... Clar, jo anava mirant i dic, això és una locura, és una passada. Sí. I clar, ja em van veure els vigilants i... Tu, tira. Però no, és una bogeria. Però sí. Doncs amb aquest conte, el conte que la Casa Navàs, no podia faltar la Casa Navàs, i veus el que et deia, que me'ls il·lustro jo, però que jo no soc dibuixant. Són teus. Sí, la col·lecció aquesta és il·lustrada meva. I llavors, com que a la Casa Navàs els vitralls no costa gaire fixar-s'hi, no cal fixar-s'hi gaire per veure que tots són flors. Llavors, doncs, hi ha la trama, el que del conte va arran d'una flor, que és un anell, que a més em vaig fer un munt d'anells per la presentació, i després m'he regalat dels anells igual que el del conte, i és una història, doncs, mira el que dèiem abans del canvi generacional, no? Són uns pares que tenen uns bessons, i el dia de l'aniversari de boda els nens es pensen que van a celebrar-lo això, amb un McDonald's o a jugar al parc, i els pares diuen no, anirem a visitar la Casa Navàs, amb el conseqüent enfado del nen i la nena, que diuen vaya rotllo, però bueno, acaba sent una visita màgica, acaba bé. En tots els contes màgics hi ha personatges ficticis i personatges reals. Amb aquest, per exemple, el que fa de guia és el que havia de guia fins no fa tant, el Benjamín Miralpeix, que és actor de teatre, i que és el que feia les visites, un dels que feia les visites guiades, que és aquest, a més el vaig dibuixar amb la seva gorra vermella. Doncs el dia de la presentació, que a més vaig estar molt agraïda perquè me la van deixar fer allà a la Casa Navàs, a baix, a la botiga, jo vaig agafar un conte, vaig convèncer el Benja perquè fes la presentació amb mi, la vam començar de forma seriosa, explicant la història i de la casa i la història dels contes, i en un moment donat ens tornàvem bojos tots dos, i jo d'un dels contes vaig agafar un conte i vaig retallar la silueta del Benjamín, i al públic els hi vaig dir, veieu, o sigui, hi havia el forat, perquè era la primera vegada que un personatge del conte se sortia del conte i estava allà amb mi en persona, al meu costat. Ell es va posar la boina, jo em vaig posar unes ulleres enormes de periodista, investigadora, i vull dir, clar, volia esbrinar què havia passat, i llavors era com una batalla dialèctica teatralitzada entre tots dos. Ai, que guai. Parlant en vez d'explicar el conte o què passava al conte, intentant esbrinar què
què passava a la història aquesta. I m'ho vaig passar molt bé fent-lo, dibuixant-lo, i la presentació i tot i tot. I amb tots hi ha això, amb tots hi ha personatges que estan relacionats, vius o morts, amb la història. Aquí al Benjamín també hi ha Domènec i Montaner. Domènec i Montaner és el que guia els nens per solucionar-ho tot, no? Des d'allà on estés, no? I, bueno, doncs és una mica això, la història, explicar històries inventades, però de llocs, d'arreus, i per donar-los a conèixer una mica, doncs això, amb els reusencs i reusenques més petits, que n'hi ha molts que no saben ni que aquests llocs existeixen, potser, que no els han entrat mai, o ni han entrat mai. I aquesta va ser la idea. Uau, m'agrada molt aquesta unió necessària entre el que és la part més tradicional de la ciutat versus el toc que tu li poses. És a dir, juntar el que és tota aquesta ruta, que faig un petit incís si el proper any estic destinat a Reus, intentaré proposar al claustre on sigui, intentaré proposar-ho, val? No te prometo res, perquè a la fi soc professor ras, no? Però a mesura que m'ho estaves dient, dic, ostres, aquí se m'està ocorrint un projecte estaria bé. De visites a nanos de primer, o inclús tota l'ESO es pot fer. És a dir, i fer jo vinc a explicar el conte. Exacte, i fer un tom de tot el que és la Reus tradicional vist des del punt de vista literari. És a dir, jo soc professor de llengua, dic, és que ho tinc a abast. Llavors, sí, tanco parèntesis. O sigui, la forma que tens de juntar el que és lo tradicional i el que és el teu particular, o sigui, com ho has ideat? És a dir, has prioritzat més, una pregunta molt boja, però has prioritzat molt més la part dins de lo tradicional per potenciar el que és la Reus que s'està desconeixent, o has intentat prioritzar més el que és la part màgica, la part que tu fiques? Home, poder la part màgica, poder la història en si. L'espai l'he utilitzat com un teló de fons, com l'espai on té lloc la història, però donant-li importància i rellevància que la té, perquè, clar, vull dir, són llocs que han sobreviscut a moltes coses, a la guerra, a generacions i generacions. Vull dir que un comerç porti 7 generacions funcionant, o que és el cas del Barato, per exemple, o el Colmado Baró, que també ja van per la quarta o la 5a generació. Vull dir que les han passat de tots colors, suposo que hi ha hagut èpoques més bones, més dolentes, i que segueixin aquí, i amb un aspecte físic més o menys com tenien al principi. Bastant ben cuidat. Vull dir, sí, només això ja em sembla màgic. Perquè avui en dia tot ho intentem reformar, no? Donar-li un aire més... Tot el màgic és... Més blanc, més... Exacte. Tot el màgic és amb tots els governs que han passat, totes les legislatures que han passat a Reus, amb més o menys conscienciació sobre el que tenim a la ciutat, que es conservin segons quins negocis també és màgic. Però també és una manera, jo considero, a veure si tu què n'opines, de fer aquest tipus d'iniciatives per la ciutat, i no per la ciutat, sinó per el que té de màgic la ciutat, o el que ens diferencia com a ciutat. També honra tots aquests establiments que, per desgràcia, ja no estan amb nosaltres. Es m'ocorren uns pocs, però que són aquests que eren mítics, però que també han desaparegut uns quants. Ara no tinc els noms presents, però sí que han desaparegut uns quants. Hi ha vegades que no hi ha canvi generacional i s'extingeix. Home, per exemple, hi havia aquella gabineteria, la ganiveteria aquella de l'Arrabal Sant Pere o Arrabal Robuster. Sí. Era joieria, ganiveteria, una mica de tot. Clar, bueno, n'hi ha molts. Però, per exemple, hi ha la cereria de la plaça del Castell, que és del 1800 i pico. Sí. O la Casa Pedreny, del 1815. També tinc present un d'aquests establiments, que cada vegada que passo pel carrer del Ben el veig. L'únic que haver entrat un parell de vegades i era un moc, quan vaig entrar. O sigui, em sembla que anava en carricotxe encara.
Imagina't. I és un lloc on ja venen de tot, és a dir, i és una fatxada de vidre que sempre s'ha vist molt brut, no deixa de ser un vull dir que fa cantonada, val? Això al carrer del Vent? Al carrer del Vent. Sí, sí, al carrer del Vent, carrer del Vent. No, no, sí, carrer del Vent, perquè sempre el confonen amb el carrer Ample, però és el carrer del Vent. És tot just a la meitat, ja has passat la primera placeta, on hi ha la font, Mhm. i just davant hi ha una paret pintada, vull dir, no hi ha res més. És un establiment que jo li tinc certa estima perquè sempre que vaig pel centre, com ho he vist jo en Reus, he de passar pel carrer del Vent, sempre, o sigui, és a dir, és el meu carreró per anar al centre, i sempre l'he vist, i això, a mi me transmet aquesta màgia de dir, ens estem globalitzant, hi ha un munt de tecnologia, hi ha Amazon, ja no solament Amazon, sinó productes com AliExpress, el Temu, Sí, sí, bueno, sí. que t'arriba, Ho tenim tot a l'abast quasi sense sí, moure'ns de la cadira. i que tenim ofertes que, mira, un dia vaig comprar un videojoc a l'Amazon que em va arribar el mateix dia. El mateix dia. Sí, sí, Llavors, sí, sí, som... depèn del que tu demanes, que te pot arribar el mateix dia. Com s'ho fotran? Doncs no sí, ho sé, sí. però arriba el mateix dia. Això mata la paciència. Després, Clar, clar, clar. A el mi dia que t'has d'esperar uns dies per aconseguir alguna cosa és terrible. sí, jo valoro molt aquesta velocitat, però no permeto que em corrompi com a consumidor, Sí, sí, perquè el bo es sí, fa esperar. sí, sí. Llavors, clar, a mi, com a opinió personal, tots aquests establiments me donen enyorança i me donen nostàlgia. I aquesta és per mi la màgia que tenen. No sé què, no sé si opines el mateix. Sí, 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 sí. Sí, sí, a més jo sí que recordo de petita d'haver anat doncs, amb la meva mare al Colmado, d'haver anat, clar, a llocs que ara no freqüento ni jo, a lo millor, no? Perquè és més fàcil anar a un gran supermercat que ho Clar, compres tot, però abans sí, abans anaves a la botigueta aquesta a comprar el no sé què, a la senyora no sé què, a buscar el no... Vull dir, i jo crec que dona, en realitat és molt més ric, sí. dona un altre tipus de riquesa. A mi I el que... parlant de Exacte. contes de Reus, no, Ahà. també vaig fer un de... Tu te'n recordes que el 2021, la matinada del 4 al 5 de juny, van robar una de les llambordes, una de les pedres de la plaça del Mercadal? Sí. Sí, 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 sí. Que em van dir, doncs per què no fas el conte de la pedra del Mercadal? Dic, bueno, doncs el faig. Aquest I està vaig dins fer... d'aquesta col·lecció? No, va a part. Ah, No, no, és no té res a independent. veure. Aquella és la llamborda, no sé si en tinc cap, no em sembla que no en tinc cap. La llamborda fugissera, àlies fotuda, però que és un conte que no, o sigui, no va de robatori, sinó que Ahà. va de és l'única llamborda que té cames i Sí. llavors un bon dia decideix que vol anar a conèixer món i se'n va a passejar cap a la plaça del Prim, la plaça de la Llibertat, tot fa pujada i se n'adona que on està millor és amb la seva família de pedres, no? I torna cap a casa. I doncs és això, més que res, un conte de sentiment de família, no? D'unitat, d'estar amb els qui t'estimes, amb els... Ahà. Però lo divertit del conte és que jo li vaig demanar a una persona d'aquí Reus, amb l'Ariel Santa Maria, Sí. que em fes la cançó. I l'Ariel és molt bona persona, no diu mai que no. Li vaig dir, Sí. tu no em faries la cançó de la Llamborda? I em va dir, sí, home, sí, ja te la faré. Que quan vaig presentar el conte, me'n recordo allà a la llibreria Galatea, vam Ahà. cantar tots la cançó. Hi havia mig Uau. ajuntament i tots van cantar la cançó. Dic, aquí cantarà tothom. Impressionant. Doncs ara l'Ariel Santa Maria està a punt de treure un disc que és el Gaudim Reus, Sí. ja que és l'any Gaudí, A mi... Ciutadania de Gaudí, doncs és Gaudim Reus, i entre d'altres cançons hi ha la cançó de la Llamborda, Ahà. que jo he tingut el plaer, perquè m'ho he passat pipa, de gravar la cançó amb ell. Que I bo. vaig anar un dia, sí, sí, per això dic que m'apunto a tot. I vaig gravar, o sigui, la tornada la faig jo amb ell i hi ha una estrofa que la canto jo sola i m'ho vaig passar molt bé. I és molt divertit i, bueno, és un disc amb la seva línia que parla doncs, d'això, de llocs i personatges de Reus, però em va fer molta il·lusió que una de les cançons que forma part del disc sigui la cançó de la Llamborda, que a més s'enganxa. És Ostres, una cançó que s'enganxa, jo l'escoltaré perquè no l'he escoltat. no? Però Bueno, sí, sí. encara està a punt de sortir... Bueno, no sé si se sentiria des del mòbil, si et Ah, poso un trosset, mini vinga, sí, tros. sí, sí, per què no? Sí? Espera't. No sé si se sentirà bé des d'aquí, però ho podem Mira, almenys provar. un trosset per fer-nos la idea. Impressionant.
Has vist? Ja m'atreveixo a tot, ja. Bé, però això sempre és bo. O sigui, que sapiguem només hi ha una vida, o sigui, sempre triga tot. Hi havia una Sent bé, sent bé. una llamborda molt ben plantada enmig del mercadal. Estava molt ben col·locada per un dissabte de matinada. Es va cometre una bracolada i la llamborda tan fugissera va ser arrencada. Vaja. Espera, que no sé què li ha passat. Pobra llamborda del mercadal, pobra llamborda de la ciutat, es va cometre un disbarat. Sí que té ritme pegadís. A la ciutat, Sí, una llamborda Sí. s'enganxa. soler. Mira, i a més m'ho és passar pipa. No havia anat mai a un estudi de gravació i Ostres. va ser una altra una experiència més per sumar. Sí, i és una bogeria en estudi de gravació. Jo Sí, sí. he anat un parell de vegades, però una vegada va ser fa molt poc, al gener, a Madrid, a gravar un podcast. I és un home bastant... És una persona que també fa podcast, però molt més professional. Jo sempre dic que soc podcaster de por casa, o sigui, ara mateix són els meus mitjans només. Però, ostres, els estudis de gravació, a part que imposen el seu respecte. Clar, Sí, jo sí. estava assegut davant d'una persona que l'havia vist per la televisió durant moltes vegades, que faríem un debat, ell i jo, saps? I dic, ostres, aquest me fotrà una pallissa de caldeu. 3 càmeres apuntant a tu, un tio que te mirava amb aquests miralls que tenen visió a l'interior, Sí, sí, sí. i és com, Déu meu, imposen Sí, bastant. sí, però bueno. Una experiència més que és del que es tracta la vida, I d'anar tant, sumant. i tant, i tant. Jo cada vegada m'estic atrevint més a fer coses. Clar que sí. I això jo crec que és bastant important. Ostres, però la veritat, ja et dic, jo sentia molta curiositat per parlar justament d'aquesta col·lecció, perquè jo porto la marca Reus allà on vaig. O sigui, allà on vaig, ara Sí, sí, jo també. he estat 2 cursos a la Seu d'Urgell i ara estic a la Pobla de Segur. I jo m'asseguro que la marca Reus estigui allà on vaig. És a dir, que sapiguin on... Bueno, primer on està Reus, que això és important. Que inclús conec a gent que té família a Reus, que són d'aquesta zona, i parlen meravelles. I el que volia comentar abans és que justament a mi una cosa que me va treure màgia de Reus, que no me va acabar d'agradar, va ser el dia que ens vam assabentar que construïen la fira. Saps? O sigui, Sí, perquè justament Reus, la màgia que té és el Tom de Ravals, per exemple. sí, sí. I Fer, de co- botigues, carrers fer de comerç, botigues. justament, fer Sí, comerç al mateix centre i poder-te anar amb les mans plenes mentre fas un tomb per la ciutat. sí, Llavors, clar, no sé què n'opines tu, però la meva opinió va ser que, justament, ara que estem parlant de realisme màgic, justament el que em va matar, el que va matar bastant la màgia de lo que és Reus va ser justament quan van voler o quan van inaugurar la fira. centralitzar-ho tot en un lloc, sí. Exacte. Sí, perquè el bonic i que molta gent venia a Reus, no sé si encara segueixen venint, però era venir, començar, si aparcaves a dalt a la Llibertat, començar pel carrer Llobera, anar tirant avall i Clar. sense caminar massa, sense desplaçar-te massa d'una punta a l'altra de la ciutat, vull dir, tenies de tot. Mhm. Sí, no, I, i, completament. I el que han fet és matar una mica el, el Sí, centre neuràlgic de la ciutat, vull dir, és que... i tots aquests locals que vivien justament d'aquest tipus de turisme, Sí, però tot i això, com a Reus, jo tinc, o sigui, i ho dic perquè soc reusenc també, o sigui, ho diré, ens autoinsultarem, no? Som bastant sí, capgrossos, els de bueno, Reus, som capgrossets, jo almenys, i tossuts. sí, i surts a Monterols, Llibertat i totes aquestes zones, i veu gent sempre, i bueno, això és una alegria. Clar, Sí, perquè sí, no ha mort el Tom de Ravals, no? Que jo feia molt quan era més jove, feia molt d'anar amb els amics a fer el Tom de Ravals. sí. Només a donar un tom i perdre'ns per les botigues d'allà i tornar a l'hora que Sí, ens diran sí. els nostres pares. Però sí, Però sí. una cosa que m'agrada molt, no sé si coincidiràs, Ahà. però clar, jo visc a Castellvell. Sí. Llavors, quan arribem a Reus, aparquem a la Llibertat, que és lo fàcil.
però segons quin dia de la setmana, quan està més animat, quan engaltes, quan comences a caminar pel carrer Llobera avall, que a vegades tots són caps, que veus tot és una alfombra de gent fent el final del carrer Monterols, Sí, jo ho trobo xulíssim, perquè és com sí. que dius, hi ha vida. Clar, i a part són zones que, així com per exemple a mi, no sé si ho entenc, no crec que ho entenguis perquè és molt estrany el que em passa aquí, i és que a mi, per exemple, Reus, a d'hora punta, on hi ha gent, el carrer Llobera, per exemple, que sempre se sol concentrar molta gent, no m'angoixa. En canvi vaig a la plaça Espanya a Barcelona i m'angoixo. I potser hi ha un flux de gent molt similar. Però no sé per què. No sé si és aquesta sensació de seguretat o què sé jo. No, però a mi no, així com conec persones que els hi agòbia molt la sensació d'estar rodejat, a mi Sí. no m'importa, però ni aquí ni en un altre lloc. Trobo que, no sé, que és bonic, que dona sensació de que la gent està viva, no? I es mou. Exacte, això tens raó. Sí, sí. Doncs, fent una miqueta de tall d'aquest tema, ja quasi per acabar, són menys 20, val? M'agradaria parlar, perquè quan tinc davant meu, encara que sigui una pantalla, quan tinc autors i autores que han sigut premiats o han estat finalistes en algun concurs, m'agrada destacar aquests temes, no? Quasi com a hita final, no? I jo tinc entès, corregim-me si m'equivoco, que jo vaig veure que va ser finalista al segon concurs de poesia d'Alfara, del Patriarca, Alfara Sí, del Patriarca, sí, València. i això no, aquesta no la sabia, perquè quan vaig estar preparant la tertúlia, dic, en sèrio, i també va ser finalista al sisè concurs de poesia eròtica d'Olot. I el setè? I el sé també? Mira, aquest és el setè, Sí, el sisè i el setè. molt bé. Ostres. Doncs a mi el que deia, quan parlem de tema de concursos m'agrada a vegades fer una pregunta i és que això ho vaig parlar amb el Xavier Bagès quan va estar aquí i és existeixen els concursos sants i són concursos no sants, és a dir, és quin concurs mereix la teva participació, perquè m'entenguis, perquè moltes vegades hi està aquesta llegenda urbana de que hi ha concursos que ja saben el guanyador, però quin concurs mereix la Home, jo crec participació? que amb els concursos grans sí que està amanyat, els planetes i tot això, jo crec que ja és Sí, una no, cosa jo sé de bona mà, preestablerta. Els de més no ho crec. Jo la veritat és que no he participat en masses. He participat en aquests de poesia eròtica, el d'Alfara, després una vegada vaig a un també de València, no recordo el nom a Massamagrell, al poble de Massamagrell, organitzaven també un concurs de poesia i vaig guanyar el primer premi, però jo crec que aquí amb aquests no crec que hi hagi no, cap cosa insana perquè seria molt trist. Vull pensar, no una Tampoc no, conclusió sí, una conclusió que vam arribar al Xavier i jo justament, i segurament que coincidiràs és que els concursos com més humils més honrats. sí. Després també jo no crec, que hi hagi això, que hi hagi que estigui amanyat, perquè també vaig participar fa 3 anys, poder, en un concurs que fan de relats internacional a l'editorial Silva Sí, i Constantí. És Constantí? Em sembla que és a Constantí. da Silva. Sí, de Silva i l'Ajuntament de Constantí. Sí, I vaig quedar finalista i s'hi havien presentat 400 i pico de relats que va ser com si hagués quedat guanyadora, sí, perquè dic, ostres. ostres, em va flipar, llavors, no sé, a mi no em coneix ningú, no crec que, no sé, Ostres. jo crec que amb aquests així, més no d'anar per casa amb to despectiu, sinó No, ja. més així de petit format, Els més jo no. humils, sí, els més humils. Els més... Bueno, potser sí que hi ha algú que diu, mira, tu ets amic meu, doncs no et preocupis, tu enviar... No ho sé, però jo vull pensar que no. No, Jo vull pensar que no. hi ha molta mà negra amb el tema dels concursos, Sí, però jo crec quan ja que és quan anem a esferes molt més grans, sí, considero jo. sí. No, Quan són, amb els grans suposo que sí. exacte, quan són concursos, això que dius, concursos grans, un planeta, però el planeta ja és un... Bueno, Planetes i Sant Jordis i tots aquests, perquè, És, o sigui, últimament, abans no ho sé, però els últims anys
només guanyen gent mediàtica. Clar. Llavors, quina casualitat que la majoria de vegades guanyi el que surt per la tele, que dius, en sèrio? No, és el que dic jo, Amb la de gent que hi ha que es mata escrivint i Clar. que són bons autors. Clar, és crònica d'un amaño anunciado, no?, que dic jo. Sí, però també, clar, amb ells els hi dona diners, això, els hi dona Exacte, rendiment, perquè clar. tothom anirà a comprar el llibre del Toni Cruanyes Clar. o de la Belén Esteban, si m'apures, fins i tot, que quan Oi, Déu meu. va publicar el seu llibre hi havia unes cues quilomètriques. Bueno, No entre se'l devia comillas, llegir ningú, entre però... comillas lo del seu llibre. Sí, això, a saber qui l'ha escrit, no? Sí, Déu I meu. no res. Déu meu, Sí, Déu sí. meu. No, llavors, arran d'aquí, en el tema aquest de concurs, ja és una opinió, la teva opinió casa molt amb la que m'ha dit Xavier i casa moltíssim amb la que tinc jo. Dins d'aquests concursos, me va comentar justament la Colla, quan la vaig tenir aquí, que hi havia un concurs que li va sorprendre i li va agradar molt perquè justament ni ella sabia que estava inscrita. Llavors, dins d'aquest, dels teus reconeixements a nivell de concurs, quin ha sigut el que més sorpresa t'ha donat o el que no tenies cap expectativa i de sobte acabes o finalista o guanyadora? Què consideres? Sorpresa a tots, perquè vull dir, a més, jo, el que parlàvem abans, que sóc Sí. desorganitzada i caòtica, quan a vegades si veig això que dius, mira, el concurs de poesia tal, aviam si envio alguna cosa, i ho envio a l'últim moment, escric alguna cosa a l'últim moment i allò que escric envio. Oh. Però pràcticament de totes les vegades que he enviat he quedat finalista, no he guanyat en cap, però clar, és que Però, ostres. tampoc ni ho pretenc ni em presento en gaires perquè doncs això no sé. Però esclar, estem parlant que ja és un finalista, Sí, és molt proper a la victòria, però sí, però a mi collins, que ja em estem parlant de satisfà, molts... sí, però com que jo no m'ho hauria imaginat mai de la vida, Ahà, que vaig començar a publicar i a escriure en sèrio, una mica seriosament, el 2020, doncs a mi sí, això ja em fa superil·lusió. I una cosa que em fa molta il·lusió també, que no n'hem parlat, sí, és que també jo formo part del grup d'autores de Reus, de Reusenques de Lletres. sí, veritat. I que, clar, com que som moltes autores, que a més pots entrar, sortir, participar, no participar en els llibres que publiquen, jo he participat en els dos últims. L'anterior era, sempre són relats i sempre hi ha una referència a Reus. Sí, O sigui, sempre la missiva sempre és que hi hagi una referència a la ciutat de Reus. I en l'últim que hem publicat ens ho hem passat molt bé perquè ens han posat el repte d'escriure un llibre de textos teatralitzables. toma. O sigui, Textos teatralitzables. Sí, o sigui, són textos És més, la presentació que es va fer al Teatre Bartrina, per sorpresa nostra, el vam omplir, Ostres. de veritat, feia un goig. A més, estàvem preocupadíssimes, allò de diem a la gent que se sentin davant perquè que no quedin forats, i es va omplir, es va omplir. I llavors, doncs, la presentació va consistir en parlar del llibre i llegir 4 fragments de 4 de les 16 obres que formen el llibre, que una d'elles era la meva, i la meva, per exemple, hi havia dos personatges i jo vaig ser un d'ells, no? També és que m'ho vaig... Clar, són coses que disfrutes moltíssim, vull dir, Uau, que no te n'adones i dius, estic disfrutant com tu diràs. una enana. Tu diràs. I són llibres que, o sigui, són diferents perquè treballem moltes persones juntes, hi ha unes coordinadores, la Fina Masdeu, i la Victòria, que vull dir que elles coordinen Clar, hi ha d'haver algú que organitzi les coses, no? Però que ens ho passem superbé, treballem superbé en grup, surten coses superdiferents i superdisparatades unes de les altres, Que bé. que no, vull dir, que dius com pot ser, no? Que sí, som 16, però en aquest cas eren 16, però que coses superdiferents. Després et trobes que hi ha noms de personatges que coincideixes amb els mateixos, que dius també és casualitat, però que ens ho hem passat molt bé, i és més, a final d'any, 4 de les peces del llibre seran representades al Teatre Bartrina, però amb actors. O sigui, que ens n'hem sortit. Ha quedat o sigui, ens va sorprendre lo bé que va quedar, no?
vam estar guiades, vam tenir l'ajuda de la Rosa Mateu, de la directora de teatre d'aquí de Reus i actriu, que ens va anar guiant, perquè clar, no és el mateix escriure un relat, una novel·la, un conte, que un text que el veurà hi ha coses que no necessita que els hi diguis, perquè ja les veu. Clar. O sigui, això té O doble sigui, dificultat. clar, al principi quan ho escrius hi ha coses que pots dir, això no cal que ho posis, perquè el que ho mirarà, quan vegi l'actuació, ja ho interpreta, ja ho veu. No cal que li expliquis que ara anirà a la nevera a agafar el suc de poma, perquè ja veu que s'han anat a Sí, buscar el suc de poma a la nevera, no? I ostres, o sigui, ha estat un repte, però molt interessant i molt bonic i amb un resultat molt, que bo, molt bonic. que bo, que Ens ho bo. hem passat molt bé. O Ostres, sigui, fer coses que són complicades, però que a sobre t'ho passis bé, no, i sobretot la resposta que vau tenir. Això també, a vegades no es fa justament o al 100% per la resposta, però quan l'ha rebuda, dius, ostres, sí, això sí. té un valor adquirit. Sí, sí, perquè després, a més, 10 de les peces les vam també fer la lectura dramatitzada allà a Calmassó, perquè ho van, bueno, clar, hi havia el regidor de Cultura i va dir, ostres, això s'ha de fer més gran perquè és molt bonic i està molt bé, i vam fer-ho un divendres i un dissabte i vam omplir. Ens van faltar cadires. Impressionant. No, no, A, sí, A no, no. Bartrina? No, no, això va a Calmassó. Perdona si ho has dit, Sí, sí, perdona. sí, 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 però no, però els dos llocs, Uau. la rebuda va ser brutal. Doncs l'enhorabona a tu, perquè és... Ostres, això és... Que són gestes complicades, O sigui, fer això pot ser més o menys complicat, però te n'acabes sortint. Però quan fas una proposta i cala a la gent, Sí, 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 ostres, que bé, sí, sí, que bé. que sí, sí, no sé, estem contentes, perquè I tant. ha quedat un llibre molt bonic Doncs faré i especial... divertit de llegir. Doncs a la descripció faré especial menció a això. Val? Ja on passes un enllaç i Molt bé. a la descripció ho ficaré, o sigui, dins de lo que és el programa com a tal, hi ha una breu explicació de la convidada, i han acabat on se pot adquirir els seus exemplars o inclús associacions en les que participa, vull dir, mil històries perquè la gent pugui accedir i s'hi pugui informar de Sí, tot, sí. de tot el món que gira entorn a l'entrevistat. Llavors, Bueno, abans que deies sí, de lo dels diners, del que hi ha molta gent que escriu per això, per treure-li un rendiment, sí, jo algunes de les coses que he publicat que n'he fet autoedició, sí, ho he fet perquè surt més econòmic, clar, però a sí. part d'això, tot el que he guanyat n'he fet donació, Ahà, perquè considero que de la literatura no en viuré mai. Llavors, a mi, l'import que jo rep, o els diners que jo pugui treure de la venda jo què sé, de 200 llibres, això no em millorarà la meva vida ni l'empitjorarà. clar, sí, sí. Però potser si ho dono doncs, a Fundació Mossèn Vara, com he Ahà, donat de vegades, o al Reus Refugi, que és una altra associació que ajuda gent amb dificultats, ahà. sí que potser pot ser que allò ajudi amb algú, no sé, a arribar a final de mes o a pagar un Wow, rebut que no pot o a comprar per berenar a la Fundació Mossèn Vara, que hi van un munt de nens i nenes. I ostres. llavors penso que la satisfacció és de jo he tret uns diners i els he pogut donar. Clar, allà el que busques és el teu... Ja és personal, sentir-te bé a nivell personal, o millor dit, més que sentir-te bé, que aquest extra que tu pots arribar a guanyar dins de la literatura li serveix a una altra persona, perquè ho has dit molt bé, o sigui, no em guanyarà, o sigui, no me donarà una qualitat de vida molt superior el que pugui arribar a guanyar, no? Llavors, està molt bé, no? Aquest plantejament està molt bé, o sigui, te'l comparteixo, la veritat. Perquè moltes vegades sí que és cert que alguns ingressos extra sí que els intento destinar. Jo sobretot ho feia molt a associacions animalistes, ho feia molt. És a dir, refugis d'animals, Sí, sí, també està molt bé. tinc gossets, a vegades també sensibilitzo molt amb ells. 2 gossets que tinc van ser abandonats. Un se'l van trobar en un bosc lligat a un arbre i en l'altre se van trobar en un container. És a dir, Sí, llavors sí, intento que també pues, el poc que pugui aportar doncs també ajudi. també està bé. Doncs, Mònica, per acabar de tancar
la tertúlia, jo amb els convidats sempre faig a l'acabar una espècie de joc, val? Consisteix en que jo te formulo una paraula o un sintagma, si m'entenguis, i tu l'has d'acabar. És a dir, pots acabar-ho amb una sola paraula només, ho pots acabar amb una oració o també amb una reflexió, com tu vulguis. O sigui, no hi ha límit a la creativitat, no? Llavors, te dic, contar un conte és... Viure una experiència única i màgica. Oh, molt bé. Llavors ja em porta el següent, la màgia de narrar. La màgia de narrar és igual a la màgia d'inventar en aquell moment precís. Uau, està molt bé. Està molt bé. I aquesta és obligatòria pel poeta. Diu, ser poeta és... Viure moltes vides en una. Oh, m'agrada. M'agrada molt, m'agrada molt. M'agrada moltíssim. Doncs res, Mònica, ha sigut un plaer immens tindre't aquí. Igualment, Adri. Dir-te que a la següent temporada, que serà ja a Tarragona, serà presencial en estudi, o sigui, estàs convidadíssima. Vale? Gràcies. Estem muntant un estudi allà a Tarragona i d'aquests que també pressionen. I a la següent temporada estàs convidadíssima a poder tertuliar ja amb més calma des de la cercania, no? I res, t'envio una abraçada molt forta. Espero veure-te aviat en els dinars, a veure si algun dia Sí, coincidim. aviam si puc venir amb algun, que em coincideix sempre amb alguna cosa. I res, t'envio una abraçada molt forta i gràcies pel teu temps. Igualment. Igualment, Adrià. Fins a la Gràcies. propera. Adéu. Adéu.